Tarragona tira per terra les muralles del cinema. El seu festival recolza els més desprotegits de la indústria, els debutants, i ha apostat pels nous formats audiovisuals a través del live cinema. De tots els festivals que es fan i es desfan a Catalunya, el REC és un dels que aposta més clarament pels formats digitals. El cine avança directament cap a l'alta definició i els formats més accessibles i instantanis, amb suports com internet i els mòbils. I per això cada vegada hi ha més autors que aprofiten les possibilitats del digital. Un d'ells és Jaime Rosales, el director de La Soledad, Premi Goya 2007 a la millor pel·lícula, que va ser a Tarragona per participar al seminari audiovisual i digital. No me lo puedo creer, Pedro. ¿Me estás pidiendo dinero tú a mí? Muy pronto será desvelado el enigma. També va participar Pedro Rivero, director de La Crisis Carnívora, primer llargmetratge espanyol realitzat íntegrament en Flash, una aplicació d'animació per ordinador. En la nostra visita a Tarragona vàrem parlar amb Rivero sobre els avantatges de l'animació en Flash sobre l'animació tradicional. Sobretot una, el cost. Y seguro que no está con ellos. ¿El jabalí? Sí, claro. La llena, imbécil. Ah, no, os lo juro por mi madre. Mierda. Hostias, disculpad, la lepra está pegando fuerte este año, chicos. Me voy a poner las cremas. Me abro. Adiós, hijos de puta. Animació flash i veus de doblatge de famosos per un malvat conte ple de cinisme sobre la societat moderna. La Crisis Carnívora és una crònica d'autodestrucció narrada amb sarcasme. La verdad es que hay una tendencia desde hace ya bastantes años a ir incorporando pues, un perfil más agresivo en el cine de animación comercial, ¿no? Desde Shrek a cualquier otra peli que haya salido en los últimos años, ¿no? Cada vez son un poco más, digamos, atrevidas, ¿no? Procaces en el lenguaje y demás. Bueno, al final eso queda resumido en que se tiran un pedo o un eructo y poquito más, ¿no? Nosotros hemos ido un poquito más allá. La verdad es que es una auténtica película de hijos de puta. Va a ser la hostia. Es una parábola sobre cuáles son nuestros pactos de convivencia, ¿no? Que tenemos la democracia como un tótem intocable y luego perdemos el culo para saltarnos de buenas a primeras cualquier convención y decidir por nuestro libre albedrío, ¿no? El meteorito se dirige hacia la Tierra. La Crisis Carnívora va ser una de les pel·lícules que competia en l'apartat d'òperes primes, la secció estrella del REC. El Festival Tarragoní és l'únic de tot l'estat especialitzat en les primeres pel·lícules de nous directors. El certamen va obrir en 3 dies, la gran triomfadora del Festival de Màlaga, una pel·lícula de ciència-ficció que optimitza al màxim els seus recursos i que podem veure als cinemes des del passat divendres 25 d'abril. ¿Dónde vas? A casa de Tomás. Bona tarda i gràcies per la vostra assistència. També va presentar el seu primer llarg de ficció a Tarragona, Xavi Puebla. Bienvenido a Farewell Goodman és una comèdia negra sobre l'eròtica del poder. Els directius d'una gran empresa lluitaran sense pietat entre ells per convertir-se en el nou director. És la segona projecció pública de la pel·lícula, la primera a Catalunya. Crec que hi hagi una tendència amb el cinema espanyol, amb el cinema en general, que hi ha, jo crec, de retractar temes que tenen a veure amb el treball. És absolutament sa i normal, perquè és que el treball ocupa un percentatge del nostre temps molt gran i ens afecta d'una manera molt gran a les nostres vides. ¿Qué haces tú aquí? Abans de projectar-se al REC de Tarragona, Bienvenido a Farewell Goodman es va presentar a Màlaga, on va rebre una bona acollida per part de premsa i públic. Gràcies a això, ara té moltes possibilitats d'estrenar-se properament a les sales comercials. Nos creemos fuertes, pero solo Dios lo es. És molt maco, no? Poder passejar les pel·lícules per als festivals, veure la rebuda de la gent, hi ha un públic que ja està predisposat a veure les pel·lícules, no? I a rebre-les d'una manera determinada i és molt maco. Tener fe ayuda en estas circunstancias. Si són festivals que a sobre aconsegueixes que es recolzin, no? Amb premis o que hi hagi una rebuda de crítica com la que gratament hem tingut a Màlaga, doncs això sempre ajuda a que la pel·lícula després funcioni millor. Per exemple, la nostra pel·lícula, quan vam passar per Màlaga, encara no s'havia acabat de tancar la distribució i des de llavors, que han estat un parell de setmanes, això ha ajudat perquè la cosa s'acceleri una miqueta i sembla que sí que, si tot va bé, aviat podrem tenir dates d'estrena.
Més òperes primes, tant nacionals, a concurs, com internacionals, fora de concurs. Precisament, una de les nostres favorites és A l'interior, una de les grans sorpreses del Sitges 2007, que va tornar a escandalitzar i meravellar a la gent de Tarragona a parts iguals. Però aquest guialo francès de pols impecable guanya adeptes a cada nou passi, entre ells el del coordinador del propi festival. Realment es tracta simplement d'una petita mostra de pel·lícules que pensem que són molt interessants pel públic de Tarragona i que no han pogut veure, bé perquè no s'han estrenat, bé perquè encara no estan distribuïdes, i en aquest cas a mi m'agrada, per exemple, tenir una pel·lícula com L'Interior, que és una pel·li de terror, de sang i fetge, molt crua, molt difícil de pair, però algunes sensibilitats, diguem, fàcilment, que es poden ferir fàcilment, però tanmateix una pel·li d'una direcció amb un nervi, amb una agilitat i amb una elegància que no acostuma a ser habitual en els cànons del gènere. A banda de sang i fetge francès, el REC va experimentar altres pel·lícules adrenalíniques a la resta de seccions. El live cinema, els curts de ficció, els documentals, la videocreació, la nit bizarra i la selecció de curts tarragonins. En el festival pues presento el cortometraje que se llama De las relaciones y que un poco, por así decirlo, brevemente sería un proyecto en el que intento plantear una serie de cuestiones que para mí en su momento cuando lo hice eran muy necesarias, planteármelas fuera de la ortodoxia habitual un poco de lo que se entiende por cortometraje, ¿no? En el inicio hay una pregunta. ¿Qué debe ser un proyecto? Tal vez un proceso de escritura. Y he estado 4 años, desde la escritura, desde el inicio de la escritura hasta lo que es el final de la postproducción, 4 años enteros. ¿Dedicas mucho tiempo a estudiar? Tenemos poco tiempo. ¿Reconoces esta fórmula? Es que estuve un año trabajando haciendo entrevistas en el Canal 9. ¿Y en tu tiempo de ocio? Es mucho más cómodo estar aquí. La relación entre algunas preguntas. Un proyecto en movimiento. I és que no totes les propostes cinematogràfiques es fan a Barcelona. La descentralització existeix i hi ha un munt de llocs a la resta del país on es munten festivals i mostres. Sempre estem criticant el centralisme de Madrid, però potser també hem de ser conscients que practiquem el centralisme barceloní. Jo estic orgullós una mica que el REC sigui una de les propostes més interessants que hi ha a Catalunya en quant a cinema, tal com l'Animac de Lleida és un dels festivals més interessants d'animació de l'Estat, o el Festival BAT de Girona, doncs una proposta de videocreació que té el seu interès per una mena de públic. Y os aseguro que vendré a castigar con gran venganza y furiosa cólera a aquellos que pretendan envenenar y destruir a mis hermanos. El REC 2008 ha confirmat la seva elecció pel cinema de nous autors i nous formats. En un any on les òperes primes, cas de El orfanato de Juan Antonio Bayona o els autors de segones pel·lícules, com La soledat de Jaime Rosales, han arrasat als cinemes, ens sembla una opció molt encertada. Haurem de prémer el REC i continuar gravant.